El tripartit és un mal negoci per Osona. Amb aquesta afirmació, Convergència i Unió denuncia la davallada d'inversions a la comarca que la Generalitat preveu per l'any 2010. Per mostrar el seu desacord, la formació convergent ha presentat una quarantena d'esmenes als pressupostos pel proper exercici que s'estan debatent aquests dies al Parlament. Asseguren que amb els 7 anys de tripartit, els pressupostos de la Generalitat han crescut un 118% i, en canvi, les inversions a Osona disminueixen. Passa de rebre 60 milions d'euros el 2003 a 40 milions d'euros el 2010, fet que, segons els convergents, afavoreix clarament a l'àrea metropolitana de Barcelona. De manera que més de 7 de cada 10 euros que s'inverteixen en aquest pressupost s'inverteixen a l'entorn metropolità de Barcelona. I menys de 3, per tant, dels euros que s'inverteixen en aquest pressupost ho fan a la resta del país. Per tant, a un pastís més gran, la resta del país i també amb ells la comarca d'Osona té un tall de pastís molt més petit. Per corregir aquesta tendència, Convergència i Unió ha presentat un conjunt de 37 esmenes per un import total de gairebé 38 milions d'euros. Entre les propostes hi ha la col·locació de nous ascensors a l'ABS Vic Nord, la construcció de la piscina coberta de Taradell, la rehabilitació del Pont Vell de Roda o l'edificació d'una residència a Tona. Un seguit d'actuacions que afecten sobretot el capítol de serveis socials, infraestructures i equipaments culturals i esportius. La pregunta és, què representa l'acord de finançament que tant ens en van parlar aquest passat mes de juliol, en termes de pressupost i en termes de benefici per la comarca d'Osona? Doncs res, per no dir menys res. Aquesta és la realitat de les xifres i el que nosaltres avui em sembla que és la nostra obligació posar de manifest al costat de totes les esmenes que els ha explicat en Ramon Espadaler. La formació ha presentat el conjunt d'esmenes perquè puguin incorporar-se a l'últim pressupost del tripartit abans dels comicis autonòmics, tot i que temen que la seva contraproposta tindrà poca fortuna.